recordar que els coneixements que hem rebut van més enllà dels PowerPoints, els apunts o les classes magistrals. Es tracta d'aprendre a pensar críticament, treballar en equip y adaptarnos a los cambios. Aunque la carrera de Derecho no sea una carrera de velocidad, sino de fondo, después de tanto sacrificio, tanto llanto y tanto café en la Puri, por fin podemos decir que de forma lenta pero precisa hemos terminado la carrera y que por fin somos juristas. Muchas gracias a todos y que la justicia siempre sea de nuestro lado. Y es que estoy muy segura que con el esfuerzo y la determinación que hemos demostrado al llegar hasta aquí, vamos a lograr superar cualquier obstáculo y alcanzar todas nuestras metas. Hem compartit moments inoblidables junts i estic segura que molts de nosaltres ens emportem amistats i vincles que perduraran al llarg del temps. Qui ens anava a dir que estaríem aquí després de 5 anys, 10 semestres, 54 assignatures, 339 crèdits i una pandèmia? Podem estar ben orgullosos. Ens queda un viatge per davant i estic convençuda que el nostre futur està ple d'oportunitats i èxit. Lluitem per aconseguir tenir un impacte positiu sobre el món que ens envolta i per continuar aprenent. Moltes gràcies a tots. Nosaltres tampoc us oblidarem. Aquesta és casa vostra i sempre trobareu un espai per continuar amb la vostra formació al llarg de la vida i un grup de persones disposades a ajudar-vos. Enhorabona a totes i a tots. Ara que inicia una nova etapa, si em permeteu, us vull donar un consell. Perseguiu els vostres somnis, treballeu de valent i, sobretot, no perdeu mai la curiositat i l'interès per aprendre coses noves. Amb la Facultat de Dret, Economia i Turisme i amb la Universitat de Lleida, que tant una com l'altra sempre seran casa vostra.